Segon capítol d'Abans del vi. Segon. Segon? Zero? Ai, per què? Home. Ah, sí, que estem aquí amb el pavater de la deessa Demeter. Abans del vi. del vi, els orígens. Quan un arqueòleg veu una pedra, una simple pedra, treu conclusions que t'ha d'explicar durant mitja hora per tal que les entenguis. Per això hem pensat a fer paral·lelismes per tal que us sigui tot més entenedor. Ens trobem a la Font de la Canya, del segle VII a II abans de Crist, que vindria a ser el Mercabarna de 1971 a 2018 després de Crist. Paral·lelisme que fa tot sovint el Dani López, l'arqueòleg director de l'excavació, quan explica el jaciment als visitants. És la vinya i l'arquitectura en pedra, que van de la mateixa manera, diferències socials, configuració de jaciments especialitzats, una mica es comença a configurar el que coneixem avui dia. Per això és el que dèiem abans al principi, que no es pot entendre el Penedès avui dia amb la vinya i el vi, però la vinya i el vi és el que comença a configurar el Penedès com el coneixem avui dia. Per aquí va la cosa, més o menys. Ubicació estratègica, a la vista de la Via Augusta, fins i tot abans que hi fos. Per allà hi passava tothom, i tothom sabia que si necessitava res per menjar, tot fent camí, podia pujar al turó i comprar o, probablement, fer intercanvi de mercaderies o altres béns. La Sílvia s'ho està passant d'allò més bé, però encara té una pregunta molt important. El vi? Un recinte on hi ha tant de menjar no estava protegit per cap muralla, ni tampoc disposa de cap edifici militar per garantir la seva defensa. El que s'havia de protegir eren sitges on s'emmagatzemaven el blat, l'ordi, la civada i fins i tot lleguminoses com ara la llentia en quantitats molt grans per a l'època. Les sitges són forats molt grans excavats a terra, de formes diverses segons el període, on caben molts i molts quilos de qualsevol tipus d'aliment que es pugui conservar, fins i tot un any sencer. Però la Sílvia no sols està buscant vi, també té temps per explicar-nos petits detalls i curiositats que podem trobar en aquest i altres jaciments. I la primera vegada que vaig venir aquí em vaig quedar mirant que perquè hi havia uns plàstics aquí, no? Que d'alguna manera, deies, no, el plàstic no hi havia a aquesta època. Aquests plàstics els fiquen els arqueòlegs per dir-nos exactament quina és la part que ells han trobat i que pertany a l'època, i aquesta la fan servir per reconstruir-la i que nosaltres ho veiem molt millor. No tot era comerç, també s'hi feien festes. Ells en deien banquets rituals, que dedicaven a la deessa Demeter o Tanit, divinitat de l'agricultura i la fecunditat. Llavors, Dani, això devia ser una copa per beure vi. No ben bé per beure vi. Això aquí era un cremador de perfums on s'hi posava carbó i es posaven espècies, incens, mirra, i servia justament per poder fer, doncs... Jo he portat copes. Ah! Sí, no? Sí, sí. Amb això ja em dirà bé, no? Vinga. I ara que ja l'hem recuperat, la DO Penedès l'ha adoptat com el nou logotip, atès que amb totes les descobertes del jaciment de la Font de la Canya ha quedat demostrat que fa 2.700 anys per aquestes contrades ja s'hi feia i bevia vi.